Bon dia. La població de Nules, a part de tenir unes infraestructures molt bones, també estem molt ben comunicats. Estem en un lloc privilegiat de la Plana perquè qualsevol persona pugui vindre a visitar-nos. Aleshores, volem ara que vinguen a participar en este festival de Nules Negre i també vull agrair l'aposta que ha fet l'empresa organitzadora en nomenar a la població de Nules com a part i fer programació del Festival Castelló Negre, perquè en això se fica en valor el nom de Nules i junt amb altres pobles referents com és Penyíscola, Castelló i Benicàssim se nomenarà per tot arreu de la província durant aquests dies que se farà el Castelló Negre i el Nules Negre a ser el poble. També vull donar les gràcies a l'empresa organitzadora per confiar en nosaltres en esta edició del Castelló Negre i torno a dir, per nomenar, per dur al poble de Nules per tot arreu de tota la província. I per acabar ja vull convidar a tota la gent del voltant i a totes les poblacions a que vinguin a gaudir d'una activitat sense precedents en la població de Nules i completament gratuïta. Doncs bé, jo, molta gent del poble ja me coneix, soc Mònica Mira i estic així en representació de l'agrupació d'empresàries locals Cosas i Muses, que havent tingut l'oportunitat de formar part de l'organització junt amb l'Ajuntament, que sempre està predispost a ajudar-nos i a recolzar-nos en totes les iniciatives que hem dut endavant, se'ns va presentar l'oportunitat de formar part d'una iniciativa que és coneguda a nivell no només provincial sinó també nacional, perquè existeix una xarxa de festivals de novel·la negra, bàsicament, que va néixer precisament per la literatura però que ha anat abarcant més àmbits, i Castelló Negre forma part d'aquesta xarxa. De fet, durant els dies que durarà el festival, que és des del 8 al 14 de maig, escriptors reconeguts i guardonats a nivell nacional, inclús internacional, estaran en la província de Castelló i alguns d'ells ens visitaran en Nules. Jo crec que és una oportunitat, com dia Antoni, sense precedents, i que la gent, no només de Nules, sinó de qualsevol altre municipi, està convidat a participar no només en la programació que tindrem en aquest municipi, que se fa a través de la biblioteca municipal, que coordina Antoni, sinó també en els altres municipis que formen part del festival, com són Benicàssim, són Penyíscola i són Castelló. Pel que fa a la programació que tenim en Nules, tenim que dir que no només hi ha literatura, com es comentava, sinó que també tenim cine i teatre. Començarem el dia 9, el dimarts 9 de maig, a les 19:30, així en la biblioteca. Ens visitaran, fa un temps va sorgir en Castelló una iniciativa literària molt interessant i que va tindre molt d'èxit, que seria 12 plumes negres, que era que escriptors, periodistes de la província de Castelló escrivien relats curts de misteri, de policíac, d'estil negre. Doncs bé, enguany, dins de la col·lecció de Castelló Negre, que és una col·lecció de novel·la negra que va néixer en Giner i que la seva pretensió és que tots els mesos se publique una novel·la d'estil negre, del gènere negre de la província de Castelló, doncs bé, torna 12 plumes negres el regreso i nosaltres tenim l'oportunitat de rebre el dimarts dia 9 com dia a 4 de les persones que han participat. En el nostre cas vam demanar que foren dones, perquè Cosas i Muses són dones, perquè sembla ser que en aquest món de la literatura negra tenen que ser homes, o els més coneguts són homes quan no és així. N'hi ha grans escriptores de novel·la negra i de qualsevol altre gènere, i nosaltres tenim l'oportunitat de rebre a 4 d'elles de la província de Castelló, que són Ana Rosa Sanfeliu, Eva Marín, Yolanda Quiralte i Patricia Artero, que ens presentaran part d'aquesta recopilació de relats que se diu 12 plumes negres. Continuarem el dimecres 10 de maig. Nosaltres som del pensament, tant Antoni com Cosas i Muses, de que la lectura se té que potenciar des de sempre, o sigui, podem llegir des que tenim 2 o 3 anys fins que la vida se'ns vaig o la vista ja no ens deixa llegir,
I, per tant, la programació va dirigida a tots els públics. En concret, tenim una activitat organitzada en col·laboració en l'Institut Gilabert de Centelles, i allí ells van tindre una oportunitat molt bona perquè rebran la visita de María José Moreno, que, com es deia, és un referent dins del gènere negre a nivell estatal, coneguda també en l'estranger, que presentarà la seva trilogia del mal. Serà una activitat interactiva en els xavals perquè tinguin l'ocasió de conèixer-la, de conèixer el que ella escriu i de fer lectura pública, etc. Una sèrie d'activitats. Tornarem el divendres a reprendre l'activitat, 12 de maig, a les 7 de la vesprada, també així en la biblioteca, que presentarem el que serà el tercer número d'aquesta col·lecció que vos comentava de Castelló Negre, de novel·la. En aquest cas, la novel·la és Algunos van a morir, de l'escriptora sevillana Lola Almeida. La presentarà Amelia Díaz, que és l'editora d'Ediciones Unaria, que és la que s'encarrega d'editar aquesta col·lecció de novel·la junta al Festival Castelló Negre. I bé, qualsevol persona que estigui interessada en participar en la presentació, per supost, està convidada, com dic, el divendres 12 a les 7 de la vesprada. I ja, de cara al cap de setmana, ja és quan introduïm altres qüestions que no són novel·la estrictament. De fet, tenim el divendres, el mateix divendres dia 12, a les 10 de la nit, en el Teatre Alcázar, la projecció gratuïta de la pel·lícula El hombre de las mil caras. Qualsevol persona que pugui assistir, evidentment, l'entrada serà lliure fins que se complete l'aforament del teatre. En aquest cas no se fan reserves, així que la gent conforme anirà entrant sabrà si té la possibilitat de veure la pel·lícula o no. La veritat és que el teatre té una infraestructura, com deia Antoni, molt bona i caben moltes persones, entonces els convidem a assistir a aquesta projecció i tancarem la nostra participació en el festival en una iniciativa molt novedosa i molt interessant, però que va dirigida a grups xicotets de gent que ahir és on la gent té que estar al tanto per a fer aquesta reserva. Es tracta de microteatre negre, tindrà lloc el dissabte dia 13 a partir de les 7 de la vesprada i actuaran dos actors reconeguts, que són Maribel Casany i Jordi Carbonell. Es tracta de la representació de 3 obres teatrals que tenen entre 15 i 20 minuts de durada i que van dirigides a un públic com a màxim de 20 persones. És a dir, per això és imprescindible a través de les xarxes de l'Ajuntament i dels mitjans de comunicació de l'Ajuntament donarem a conèixer com se pot fer aquesta reserva. Serà una representació a les 7 de la vesprada, una a les 7 i mitja i una a les 8. Les persones que s'inscriguen només poden assistir a una d'aquestes 3 representacions, hauran de triar a quina hora volen, i no són les 3 de la mateixa obra, o sigui, són 3 obres distintes i se representaran en la biblioteca un dia que està tancada i el més interessant és que una de les representacions se farà en el sòtano, l'altra representació se farà a la primera planta i l'altra representació se farà a la segona, però ja vos dic, en unes condicions especials perquè la gent que participe en aquestes representacions visca la representació i la història d'una manera molt més intensa de la que se viuria en un teatre convencional. Com us dic, informarem sobre quin telèfon la gent pot cridar per a fer aquesta reserva, que ho ficarem en funcionament a partir de demà, i en el moment, evidentment, que se completen les, això si són 20, són 60 places, en el moment que se completen les places, ja no se podrà assistir a la representació. De tota manera, aquesta mateixa activitat se realitza en altres municipis, per això convido a tota la gent a que visite la pàgina del Festival Castelló Negre i així podrà saber quines són en els diferents pobles les activitats que se fan i tindré l'opció de, si no s'ha pogut assistir en Nules, assistir a un altre o participar en altres moltes activitats perquè són, vos dic, nombroses, a més venen escriptors molt famosos i molt reconeguts i els tenim així al nostre abast. Jo crec que Castelló s'està mereixant, estem demostrant que municipis com Nules, que ciutats com Castelló poden ser un referent i només fa falta que la gent, que el públic se ho crega, que participe perquè, clar, de la resposta que tinguem de públic dependrà que aquesta activitat seguisca realitzant-se en anys veniders, que jo crec que seria el més bo per a tots. I no res, això, insistir en que qualsevol que vulgui que participi, que estigueu al tanto de les novetats
a través de les xarxes socials i els mitjans de comunicació de l'Ajuntament i de Castelló Negre per saber quan se pot inscriure i se poden fer les reserves.